T'acompanyem és un programa de consolidació empresarial adreçat a autònoms i micropimes que el que busca és això, amb aquests projectes que estan en els primers anys de vida, nosaltres prioritzem aquells projectes que tenen menys de 5 anys, els ajudem a consolidar i enfortir el seu projecte empresarial. És un programa que no pretén tindre una gran quantitat de participants, sinó que el que pretén és que siguin pocs i, per tant, poder interaccionar molt entre nosaltres i poder interaccionar molt amb els professors i, per tant, primar la qualitat. I això ho fem treballant en aquelles àrees de l'empresa que nosaltres creiem que són claus, com per exemple la persona emprenedora i treballa les seves habilitats i capacitats per emprendre. També treballem la proposta de valor, que és el que diferencia amb aquella empresa, que es tinguin clar qui és la seva clientela i quines necessitats satisfà els seus clients, i també treballem molt la part comercial, tant el màrqueting presencial com el màrqueting online. També es treballen alguns indicadors perquè tots aquests emprenedors i emprenedores puguin avaluar i puguin fer un seguiment del seu negoci i de com evoluciona el seu projecte. Durant aquesta xerrada que hem tingut ara, ens explicava una sèrie d'experiències que hem tingut reals durant els últims 25 anys, que és tot un model d'emprenedoria. És un procés que es basa fonamentalment en ajuntar amb gent que sap les coses i poder aprendre d'ells. Crec que les empreses han de tindre ritme, el món és molt ràpid i hem de saber evolucionar. El programa T'acompanyem ha sigut des de bon inici un punt d'inflexió per nosaltres, des del moment en què vam començar, que ens ajudava a establir un control i a saber de cada una de les matèries que teníem que tindre coneixements i control, a part de la nostra idea, per tal de poder tirar endavant el projecte empresarial. Aprendre a analitzar-nos millor, a millorar els punts febles, coses que no estàvem fent del tot bé. Doncs bé, tot això ho treballem a través d'unes tutories, d'unes formacions grupals, que són 20 hores on s'aborden aquests aspectes, i després tenim també unes tutories individuals per a cadascuna de les empreses que hi participin, perquè cadascuna pugui abordar en concret aquell aspecte que creu que cal enfortir i que cal treballar més en profunditat amb sessions individuals amb un tutor. L'aspecte que més m'interessava tractar era sobretot el tracte amb el client i una mica el com gestionar la cartera de clients. En aquest aspecte creiem que l'equip ha sortit bastant reforçat, hem passat de tenir tracte amb pocs clients a tenir tracte amb molts clients, que aquesta gent et respongui de forma positiva, quan abans moltes vegades no teníem aquesta segona reunió. Aquesta temporada 2017 s'han començat a veure ja els primers resultats, una mica tot relacionat amb la cartera de clients i amb la gestió d'aquesta cartera. La tendència canvia i comencem a agafar una cartera de clients més gran, a tenir una xarxa de col·laboradors molt més activa, molt més potent, i que ens permet també treure beneficis mutus, no només de cara al client, sinó també amb altres col·laboradors, amb altres empreses. Vam apuntar al programa T'acompanyem per fer un paron i veure en quin moment estem, com millorar, agafar una visió global en quin moment es trobava l'empresa, lograr fer una valoració a través del suport des de Global. Molt contents perquè sí que ens ha ajudat a sortir, a veure-ho des de fora, fer un anàlisi d'on estem, de quins són els nostres punts forts, analitzar els nostres serveis, que de vegades queden una mica difosos, a definir-la, a posar-ho en paraules, i de fet ens estem plantejant fins i tot ampliar-la una mica. Per tant, molt contents de tot el que ha sigut aquest acompanyament.